El Fontcoberta va sortir vencedor del derbi comarcal de la primera divisió catalana de futbol sala, derrotant el Porqueres per 5-3 en un duel vibrant, intens i que no es va decidir fins a l'últim minut. El resultat accentua les dinàmiques dels dos conjunts. Els de Jaume Roure sumen el segon triomf consecutiu a la Lliga i el tercer de la temporada com a locals, mentre els de Xavi Cobo acumulen 9 jornades consecutives sense guanyar, en les que només han sumat un sol punt. Malgrat tot, Fontcobertins i Porquerencs arribaven al derbi molt igualats a la classificació. De fet, tenien els mateixos punts, 11, i els mateixos gols a favor, 38. I només en el capítol de gols encaixats hi havia una petita diferència de 2 gols, ja que el Porqueres n'havia rebut 59 i el Fontcoberta 61. Encara amb pocs efectius i només 2 jugadors a la banqueta, els vermell i blancs visitaven el pavelló de Malianta, disposats a repetir el mateix resultat de la primera volta, quan es van imposar per 2-0. Va ser una primera meitat de molt equilibri en què els dos conjunts, conscients de la seva urgència per puntuar i anar-se allunyant de la zona de descens, van prioritzar la seguretat al darrere. El primer gol, doncs, no arribaria fins passat l'equador d'aquest primer temps, quan Sergi Cristià avançava els locals. Poc abans del descans, però, Abdel establia l'1-1 amb el que s'arribaria al final dels primers 20 minuts reglamentaris. Les taules al marcador es trencarien ràpidament perquè als 2 minuts de la represa, Lleal tornava a posar el Fontcoberta per davant i al minut 28, Simón Rodríguez anotava el 3-1. Amb aquest marcador, a més, el porter del Porqueres va veure la segona targeta groga i semblava aplanar el camí del triomf dels quatribarrats. Res més lluny de la realitat perquè els visitants es van fer forts en l'adversitat i 2 gols gairebé seguits de Pau Molina i Genís Sánchez situaven l'empat a 3 a només 7 minuts pel final. A partir d'aquí, nervis que es van incrementar a mesura que passaven els minuts i es mantenia el resultat. Llavors, ja en l'últim minut, va aparèixer Simón Rodríguez per marcar 2 gols molt seguits i donar el triomf al Fontcoberta. El Sant Julià de Ramis és líder després de 15 jornades amb 42 punts sumats. El segueixen el Futsal Sils amb 39 i el Vilafant, que ocupa la tercera posició amb 37 punts. Pel que fa als dos equips del Pla de l'Estany, el Fontcoberta és 11 amb 14 punts i el Porqueres es troba 12 amb 11 punts i 3 de marge sobre la zona de descens. Aquest cap de setmana tots dos jugaran com a visitants. El Fontcoberta visitarà el Guíxols Futsal aquest dissabte a la tarda, mentre el Porqueres jugarà diumenge a la pista del Vall-Llobrega.